El sistema operatiu que havíem creat per control del vot us està sent eficient i eficaç i no s'estan produint cap mena de problema respecte a aquesta qüestió. A veure, a les 14 hores han votat aquí a Arenys de Munt 1.693 persones. Això representa el 25,98% del cens. Aquesta xifra és una xifra que l'hem de comparar amb d'altres xifres i en totes les comparatives millora. Concretament, respecte al referèndum de l'Estatut, que es va quedar amb un 20,72%, l'hem superat amb més d'un 5%. Això vol dir que al poble li interessa molt més anar a votar per la independència que no per l'Estatut. La resta de consultes, les darreres consultes que s'han fet en aquest municipi, Constitució Europea, 21,49%. Eleccions europees, 19,34%. Eleccions catalanes, 25,49%, totes elles a les 14 hores. Avui, aquí a Arenys de Munt, 25,98%, supera totes les altres eleccions.